Sí, la veritat és que avui hem conegut que precisament la construcció d'esta façana barroca va ser possible gràcies a una donació, a un testament. Una il·lustre valenciana, el 1621, va deixar una quantitat de diners per construir la porta principal de la catedral, com ella va dir, ben bonica i ben suntuosa. La construcció va començar 80 anys després. L'alemany Conrad Rudolf va dissenyar esta porta barroca. Va trencar amb tot el que s'havia vist fins a aquest moment, sobretot amb la concepció de façana plana. I va dissenyar una façana... com si fora plegada en perspectiva, perquè disposava de molt poc d'espai, perquè estava entre la torre del Micalet i la capella de Sant Sebastià. I al 1770 va posar-se aquesta tradicional tanca de ferro, que és el seu símbol per excel·lència. També avui hem pogut entrar per primera vegada a una de les tres criptes que ja ha baix el sol de la catedral. És tota una exclusiva perquè mai havien entrat en mitjans de comunicació nosaltres hem pogut accedir a una de les dues que ja ha la nau central de la Catedral de València, on hi ha soterrats a vora 20 canonges. Una tradició que ara ja s'ha perdut, però que era molt pròpia de l'època, i la tradició de soterrar eh, canonges baix de la terra de la Catedral, com ens ha explicat el propi canonge eh, de protectorat Jaume Sancho. És un, un lloc on se deixaven les coses fins que Tenían que ganar renovantes, nichos, y entonces pues, los osos en un osari. La catedral, con todas esas tres iglesias, tenía un cementerio, un scriptes pero a mis chanes del CBDNU de va a ser prohibido en valor histórico, porque, como era la ceremonia fúnebres antes de hacer estos grandes cementerios, y también un testimonio. Es una puerta muy importante desde el punto de vista del arte barroco, no solo realmente se pudo hacer gracias a la fortuna de una valenciana ilustre, Mariana Moni de Aguilar, que dejó todo su dinero en un legado testamentario para poder levantar esta esta portada, ¿no?